Estimat Josep Lluís, ens ha dolgut aquest any no poder-vos veure per Catalunya o Mallorca. Comprenc perfectament que estàs pres en l'engranatge de la feina, amb contractes i empreses, i t'és molt difícil tallar amb les activitats per prendre unes setmanes de vacances. Però compta amb aquesta medicina del surmenatge. Em presento a aconsellar-te, per bé de tots, per dir-te que unes setmanes de repòs, a més d'una importància capital per la salut, fan que el treball sigui reprès amb més empremta i idees fresques. Nosaltres passarem aquí tot el mes. Anirem després per una setmana a Barcelona, per marxar després a Palma. Em sembla que et vaig dir que ja et poguérem adquirir la casa, magnífica Son Boté, de darrere la nostra, estiguérem de sort. Per emprats tindràs noves del meu treball i de l'aspecte del taller, en plena activitat. Al reprendre la feina, al meu retorn, acabaré una sèrie de coses que estan començades. Posaré un poc d'ordre per a col·locar una nova etapa de teles de gran tamany, conjuntament en aquesta etapa mural. Realitzaré el vostre mural. Crec que me'n sortiré bé, com us mereixeu. Ja us enviaré fotos al començar jo aquesta nova empenta. Amb en Mike decidirem de fer una exposició en dues etapes, degut al gran nombre de coses, a últims de maig. M'agradaria molt que us trobéssiu a París. Seguidament, per la tardor, la faríem a Nova York. Crec que tot això donarà un gran cop. En aquest moment em fa molta il·lusió, aprofitant la vinentesa de l'exposició, de venir a entregar-vos personalment el mural, que crec no tindreu inconvenient en què sigui exposat a París i Nova York. No sé si t'enteraràs de que robaren una sèrie de teles de Braque i Chagall a la Galeria Marc. L'Artigas ja està fent les primeres coccions a la ceràmica que reemplaçarà el gran mural a Harvard. Aquest serà també exposat en la meva exposició a Nova York. Com va el llibre Gaudí? Suposo que en Jorge s'haurà atès estrictament a les meves indicacions per la maqueta de la coberta. Com segueixen les obres de la Fundació? He pres el dossier així i l'he anat estudiant. He posat ordre en una sèrie de fragments per construccions d'objectes i escultures. Això ho enviaré ara a Palma i juntament amb tot el que ahir he anat preparant aquest temps, ho localitzaré tot a Son Boté per anar-ho treballant amb l'ajut de tècnics i artesans. Hi haurà coses de proporcions monumentals i arquitectòniques. Independentment del que jo faci lliurement, hi ha coses que m'agradaria fer amb la teva col·laboració, amb la finalitat concreta de la Fundació, del seu emplaçament. Pots anar-hi pensant en el que et suggereixo. Al venir tu a Palma ho estudiaríem, proporcions i tamany per un emplaçament concret. I sobretot, i això seria apassionant, especular amb noves matèries del país i incrustacions de materials com feia Gaudí. Tot això dictat per l'arquitectura i pel paisatge. Podríem anar molt lluny amb aquestes especulacions. Un fort abraç per la Monja i per tu, Joan. Un fort abraç als dos. Suposo rebreu nostres cartes pel sant de la Monja, vostra Pilar.